La diòcesi Segorbe Castelló ha començat a digitalitzar els arxius històrics que hi tenen a les parròquies, un projecte molt important que comença a Vilar Real i que durarà aproximadament un any. Una ferramenta que ajudarà a tenir tots els documents a l'abast de qui el sol·licite. Se trata de digitalitzar pues, tots els llibres que n'hi a les parròquies de més de 100 anys d'antiguetat eh, llibres de sacramentals, llibres de visites pastorals, racionals, tot tipus de fondos arxivístics. I és que així tenen arxius que són verdaders tresors. Este data de 1577. Este és un dels llibres més antics que tenim així en l'arxiu parroquial. És el llibre d'Entraes de Vilareal i el llibre d'Eixides. El treball és molt minuciós, així ofamament. fa Ara estem amb un cantoral, Ya con esto terminamos. Hemos hecho aquí eh, 74 libros y casi 20.000 fotografías. Hi ha documents molt interessants que ajuden a descobrir com era la vida d'abans, anècdotes realment molt curioses com esta. La iglesia le pagava a una senyora del pueblo para que amamantara a los niños expósitos. Niños que dejaban que no tenían padre y madre, le daban eh, un dinero cada mes Durante dos años para que criara a ese niño. I és que s'ha sabut que es batejaven fins i tot les campanes. Este projecte és una bona ferramenta per a facilitar l'accés a tots els documents. L'índex estarà publicat al seu web i una vegada localitzat el que es vol, s'ha de demanar cita per a veure l'arxiu parroquial a Segorbe o també es pot sol·licitar a través del correu electrònic.